dit això, a veure, coses que t'hagin cridat l'atenció. Mira, Quim Vilà. una notícia molt sucosa que també vull que em donis el teu parer, Mira, l'exèrcit és la institució que genera més confiança als espanyols i l'única que aprova segons el CIS. Hòstia. Les Forces Armades són la institució que genera més confiança als ciutadans espanyols i l'única que aprova amb un 6,96 de mitjana. Vale. A veure, a mi no m'ho ha preguntat ningú, però totalment d'acord, Jo cada cop que veig desfilant la legió amb la cabra m'embarga com una sensació de protecció i de confiança cega que em relaxo i m'adormo. Et passa també tu això o no? Sí, em passa moltíssim, com amb el Tour de França. És la mateixa sensació. Exacte. I veus la cabra aquella, amb aquell asfalt, i dius... Quina pau, no? Quina tranquil·litat que genera, no? Estic Perquè ben una pregunta, protegit, la cabra aquesta és una cabra sola o és una franquícia d'una raça manipulada genèticament preparada per viure entre gent llegida, saludable i armament de tecnologia punta? No ho sé, però jo sé que n'hi ha algunes i que les cuiden i que el paguem entre tots la palla perquè estigui perquè, clar, els ensinistrar perquè has de conviure entre gent molt intel·lectual i, a més a més, amb tecnologia punta com ara mules. Saps que hi ha mules, no l'exèrcit espanyol? Sí, que hi ha un munt de pasta invertida en el menjar de les mules. O sigui, dona moltíssima confiança saber que l'exèrcit espanyol de terra encara manté animals de càrrega, mules i ases per la instrucció i operacions, un moment que em salta no sé què de l'antivirus, ara, per a la instrucció i operacions en alta muntanya on els vehicles no poden arribar. Veus? Doncs mira. Aquests animals depenen del prestigiós Servicio de Cría Caballar de les Fuerzas Armadas. També et dona una confiança, això, que sí? Bueno, depèn. Tu veus algunes persones i dius, prefereixo la mula. Per prendre decisions, fins i tot, Ja t'ho dic ara. Sí, perquè com a mínim les prenen amb el seu sentit comú, saps què vull dir? I instintivament, si més no, saps què vull dir? Exactament, exacte, sí. Mira, el ChatGPT, que últimament ha perdut molt, no sé si dorm poc o la gran demanda d'informació i processos l'ha gripat, fa uns dies que bàsicament el que fa és disculpar-se per la seva inoperativitat davant del mala llet que em fa agafar, t'ho prometo, i el tinc de pagament, O sigui, li preguntes, em pots passar una llista amb els estudis musicals de Bad Bunny, per exemple, i et diu, d'acord, et passaré una llista amb tots els estudis musicals de Bad Bunny, però no ho faré de cop perquè no puc processar ni mostrar tanta informació. Hòstia, a sobre que estàs pagant, no? Hòstia, posa més excuses que un adolescent que ha dit que endreçaria l'habitació, saps? I al final acaba sent desagradable. Diu, fes-ho com puto vulguis, però fes-ho ja, que per això pago, saps? Exactament. Diu, és com si truquessis a Gasols Rovira al 938207777 i diguessis, hola, necessitaria que passéssiu a carregar el dipòsit de la calefacció de casa a Bas No Segelli amb 3 bombes atòmiques a l'Estret d'Hormuz. I que et diguessin, molt bé, passarem a carregar el dipòsit de la calefacció, però ho farem amb 3 vegades, i pengessin. Exacte. Dius, hòstia, tio, però com passareu? Saps què vull dir? Sí, dona't de baixa, però n'hi ha d'altres, de xats GPTs, vés a una altra empresa, vés a la competència. Però ara ja m'he fet soci d'aquests, saps què vull dir?